Forte de Caras qui jouera pour la première fois ici. Som el Quartet Casals i estem encantats de ser aquí al Festival Pau Casals, on l'última vegada que hi vam ser va ser fa 20 anys com a alumnes aquí de l'acadèmia, vam fer un curs amb el Walter Levin i molt contents de venir com a artistes convidats i tocar aquesta tarda aquí en aquesta magnífica abadia de Sant Cuixart.